Aquesta és l'andana de l'estació del Nord en el primer matí de servei dels ferrocarrils, després del bany de masses del dia inaugural. Un servei que ha començat a les 4 i 17 minuts i que ha tingut la primera hora punta a les 8, amb un petit contratemps. Un tren s'ha variat a les fonts i s'ha hagut d'aturar la línia durant 20 minuts. En aquest temps han circulat trens llançadora entre Terrassa Rambla i Nacions Unides. La màxima afluència de passatgers s'espera a partir del mes de setembre, quan tornin les escoles, les universitats i tothom s'incorpori al treball de manera habitual. Aleshores, circularan 8 trens entre les 7 i les 8 del matí i 6 entre les 8 i les 9. En ple estiu, els usuaris que han estrenat el perllongament es mostren satisfets, s'estalvien temps, guanyen comoditat, però també fan alguna reivindicació. El meu dia és molt anecdòtic, perquè jo vinc de Barcelona, i he vingut per la Renfe, i ara com que em ve més, més a prop, i a més ho vull provar perquè està a prop de, de Vallparadís, on haig on d'anar, doncs dic, vaig a provar-ho. Evidentment, el, em, em ve molt més a prop aquesta estació nova i aquesta nova línia, a prop de casa de ma mare i tot plegat. El primer dia, evidentment, que s'inaugura, jo fa un any que vaig a Barcelona a treballar amb, amb tren i llavors aquesta estació simplement m'agafa molt més a prop de casa meva, em va fantàstic, un gran servei. I era hora que Terrassa tingués tres estacions, quatre de fet ara, no? Molt bé. Sí, he estat allà que fan Renfe des de fa 22 anys que treballo a Barcelona i feia molts anys ja que estava esperant que acabessin les obres i eh? poder-la poder estrenar aquesta parada perquè està al costat de casa i em va millor encara que, que, bueno, que la Renfe em deixa més a prop i normalment el servei és més regular, per tant, bueno, en dada que vagin obert. L'única cosa és bueno, el que sempre hem anat dient els de Terrassa, que és el tema de, del preu de les tres zones, que en comparació amb Sabadell o el que sigui, doncs hauria de ser dues zones i en aquest sentit és l'única pega. Agafo el metro aquí, Bueno, paro aquí, agafo la Renfe i me'n vaig cap a Sabadell. La zona universitat fins a Sabadell seria una zona, fent tot això que t'he dit, i en canvi, de zona de universitat fins a Sabadell són dues zones amb ferrocarrils normals. La previsió de demanda dels ferrocarrils de la Generalitat per a les estacions de Terrassa és de 19.000 viatgers diaris, amb Terrassa-Rambla com a punt amb més afluència, seguit de Vallparadís Universitat i Estació del Nord, on la línia es connecta amb Renfe. El perllongament, segons el govern català, aportarà 3 milions d'usuaris nous, el que significa un increment de la demanda del 10%. L'alcalde Jordi Ballart i el president de la Generalitat, Artur Mas, han encapçalat el viatge inaugural de les obres de perllongament de la línia de ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa un viatge en el que hi han assistit nombroses personalitats de l'àmbit polític i econòmic i en el que també hi han estat presents el conseller de Territori i Sostenibilitat Santi Vilà i el president de Ferrocarrils, Enric Ticó. El primer tren ha sortit ple de gom a gom de l'estació de Terrassa Nacions Unides i més lent del que serà habitual, ha arribat a l'estació del nord. Allà esperava Conrad Rosset, dissenyador terrassenc que ha dibuixat un vagó amb motius propis de la ciutat. A Vallparadís i Universitat, tant l'alcalde com el president han destacat que és un dia històric i han justificat la durada excepcional de les obres. El d'avui és un d'aquells dies que ens fan més i millor ciutat que ens posen sobre les vies del segle XXI. És un dia de festa cívica, com han estat molts d'aquests moments històrics que he esmentat, una festa modesta en un format auster, però festa al capdavall, sobretot, els autèntics protagonistes que no oblidem són els ciutadans i les ciutadanes. Ens hem de disculpar perquè és evident que això ha durat massa temps. Però també és veritat que té un final feliç, perquè després hi ha aquelles obres que es queden a mitges i que es queden allà empantanegades. Això també passa. I aquest no és el cas. I com que en aquest cas s'ha pogut doncs, acabar, jo voldria fer notar això, que hi ha hagut aquesta prioritat en un moment de gran escassetat de recursos públics aquest ha estat el primer viatge de tota la història dels ferrocarrils i l'obra pública més gran feta mai a la ciutat. Es posa així punt final a 12 anys d'obres per un tram de 4 quilòmetres de doble tonal i 3 noves estacions que han costat 400 milions d'euros. Per comemorar aquest fet històric, s'ha fet una festa d'inauguració oberta a tots els terrassencs simultàniament a les 3 noves estacions. A l'estació del Nord i a Nacions Unides hi ha hagut tallers infantils, actuacions musicals i animació de circ. L'Horta dels Frares, a pocs metres de l'estació de Vallparadís, ha acollit una gran festa amb grups de cultura popular de la ciutat. A més, les estacions han estat obertes al públic perquè tothom les pugui conèixer i visitar per primera vegada. El prollongament sumarà 5,5 milions de viatgers a l'any i suposarà per al metro de Vallès més de 3 milions d'usuaris nous gràcies a que uneix el centre amb el nord de la ciutat. Ho farà a través de diferents punts estratègics i facilitant la mobilitat interna en pocs minuts, a més de permetre la intermodalitat amb la línia de Renfe i millorar la connexió amb el Vallès i l'àrea metropolitana de Barcelona. El perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat té uns avantatges pràctics indiscutibles. Des de Can Roca, on les personalitats i els mitjans de comunicació hem agafat el tren fins aquí, fins a Vallparadius Universitat, només hi ha 4 minuts. Google, per exemple, estima aquest trajecte en cotxe i en ple mes de juliol en 10 minuts, que és més del doble. Des d'aquí fins als estudis de Canal Terrassa encara no hi ha dos minuts a peu. A més dels beneficis per la mobilitat, el perllongament generarà 45 llocs de treball directes i uns 1.250 d'induïts. Les obres de la primera fase de perllongació dels ferrocarrils de la Generalitat fins al campus universitari de Terrassa podrien començar al desembre del 2003. La redacció del projecte es va acabar la setmana passada i ara només falta la declaració d'impacte ambiental que s'ha d'aprovar aquests dies. L'estació del campus de la UPC estarà situada en un lloc estratègic. Terrassa està una mica més a prop de tenir un metro urbà. Aquest dijous s'ha fet l'acte protocolari d'inici de les obres de perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa. Enmig d'un ambient bàsicament festiu, l'alcalde Pere Navarro i el conseller de Política Territorial i d'Obres Públiques, Felip Puig, han descobert el cartell informatiu del projecte que portarà els ferrocarrils fins a la nova estació del campus universitari. Les obres de la primera fase del perllongament del metro del Vallès tenen un import de gairebé 59 milions d'euros i està previst que finalitzin el 2006. Alguns veïns de Poble Nou, zona esportiva, tenen por per les obres del túnel dels ferrocarrils de la Generalitat. A l'última assemblea veïnal del dijous hi va anar força gent i hi havia un sentiment de preocupació pel perllongament del tren. Els veïns de les cases més antigues, d'uns 40 anys, se senten insegurs perquè tenen com a precedent el cas del Carmel. Perquè les cases són una mica velles i no tenen els fonaments per aguantar el terrabastall i agafar aquesta màquina que ha fet el el túnel. Que no passa nada, no, ningú, me do ninguno, nada, mejor, mira, si passa per aquí el tren, algo, algo bien sí que no es irá. La tuneladora Gara ja ha recorregut els seus primers 200 metres, els que corresponen al tram comprès entre el Pou d'Atac i la futura estació dels ferrocarrils a Can Roca. La màquina va començar a treballar el passat 12 de gener, iniciant així el túnel cap a la Rambla, d'on la separen 3,5 quilòmetres i on té previst arribar-hi abans d'acabar l'any. Entre aquest divendres i el proper dilluns es preveu que arribi a la Rambla la primera tuneladora dels ferrocarrils. Un any després de començar a perforar el subsol de la ciutat des de Can Roca, la tuneladora Ègara és a punt d'acabar la seva feina. La segona màquina podria acabar el seu recorregut a mitjans de març. Després vindrà la tasca de retirar-les dels túnels que elles mateixes han fet, Finalment es desmuntaran en peces més petites que s'aniran transportant túnel enrere fins a arribar al parc de Vallpardis, on s'extrauran. Juny 2012. Aquesta és la data que Ferrocarrils de la Generalitat preveu pel primer tren amb passatgers fins a Can Roca. Ho ha confirmat el director general de l'empresa de ferrocarrils catalans, Joan Torres, en una conferència esmorzar organitzada per la Fundació Olaf Palme. Semblava impensable, però avui és una realitat. Per la Rambla ja gairebé no hi passen cotxes. El procés de transformació d'aquest eix viari va començar el 2008, amb l'inici de les obres dels ferrocarrils. Llavors hi circulaven entre 25.000 i 33.000 vehicles. Aquest dissabte, 26 de febrer, la Rambla estrena una nova imatge i una nova funcionalitat, restringida al trànsit de transport públic i serveis. La Generalitat ajorna a cine dia l'acabament de les obres del metro de Terrassa per manca de finançament. El govern supedita l'acabament dels treballs a un pla de viabilitat per posar en ordre els comptes del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa i també a Sabadell. 13 entitats econòmiques i socials subscriuen al peu de la lletra la declaració signada d'urgència aquest dijous per la Junta de Portaveus per demanar la màxima celeritat en la represa de les obres dels ferrocarrils. El document consensuat constata la importància estratègica d'aquesta infraestructura per a la mobilitat i el desenvolupament econòmic i social de la ciutat. Dilluns que ve, dia 8, es reprenen les obres dels ferrocarrils de la Generalitat, aturades des del juny del 2010. Ho ha confirmat aquest dimecres el conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder, davant de la futura estació UPC Vallparadís. Tal com es va comprometre al gener, el govern català ha aconseguit reestructurar el deute pendent de l'obra executada i el que es derivarà del que resta per executar. Són 225 milions d'euros que acaben sent 616 si afegim les obres de Sabadell. Continuen a bon ritme les obres de perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat amb l'objectiu que el metro de Terrassa pugui entrar en servei a finals del 2014. El conseller Santivila ha confirmat que les obres acabaran a començaments de la primavera. Després, Ferrocarrils iniciarà una fase de proves en tot el recorregut. Es calcula que els primers trens ja podran circular fins a Can Roca a l'estiu. Primer viatge en el metro de Terrassa. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, acompanyat de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, han fet un viatge amb proves per la nova línia. La resta de la ciutadania haurà d'esperar fins al dia 29 de juliol, quan entra en funcionament el perllongament de la línia de ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa. Música tot i que ja s'han retirat un gran nombre dels 150.000 arbres caiguts a causa de les ventades del 9 de desembre, aquest estiu es preveu complicat pel que fa al risc d'incendis. Tot i això, les franges i els camins d'evacuació en cas d'incendi estan desbrossats i gairebé en el seu millor estat, però les tasques de neteja de tot el bosc fet malbé pel vent no estaran del tot enllestides fins al mes d'octubre. Tot i així, la més prioritària era l'entorn urbà, com deia, doncs hi ha arbres caiguts, aquest estiu es preveu un estiu complicat pel que fa al, al risc d'incendis forestals. Tenim de dir, per la tranquil·litat de, de, la ciutadania, que tot el que són les, les franges i els camins que estan dins del pla de, de prevenció d'incendis, tots aquests camins ja estan lliures d'arbres caiguts. Per tant, doncs aquí en aquest cas doncs, ja hi pot haver una tranquil·litat per part de la ciutadania. Les franges també estan, estan en el seu estat òptim i per tant el que queda són la resta d'arbres caiguts que han hagut a, en el diferent entorn verd. L'Ajuntament ha demanat tres subvencions, l'una per retirar els arbres de l'entorn verd per un valor de 94.000 euros. D'aquests, 14.000 ja s'han gastat. La segona subvenció, valorada en 79.000 euros, arribarà a través de l'Agència Catalana de l'Aigua i servirà per netejar els arbres que han caigut a les rieres fora de la trama urbana. Després d'alguns malentesos, l'Ajuntament està pendent de la resposta de la Diputació a la seva petició de 140.000 euros per a la neteja dels arbres de la trama urbana. La Síndica Municipal de Greuges de Terrassa ha atès 580 casos durant els sis primers mesos de l'any. Del conjunt s'han presentat formalment 109 queixes, així s'extreu de l'informe semestral del servei. Aproximadament la meitat corresponien a queixes contra l'Ajuntament de Terrassa. Algunes tenen a veure amb la matriculació a les escoles Bressol. La majoria són temes vinculats a via pública, multes de trànsit i, sobretot, per actuacions de la grua. L'ajustament de la grua en el reglament d'aquí Terrassa són, temes, són casos molt concrets, molt especificats, molt, són pocs llocs. Llavors, què passa? Clar, llavors jo a vegades veig que la grua actua en moments que no està recollit en aquest reglament. Llavors jo dic, bueno, pues, o canvieu el reglament o no considero adequat la, diguéssim, la multa sí, i el mateix ciutadà vol pagar la multa i la paga, perquè ell diu, d'acord, jo he aparcat sobre la cera i comès una infracció, i jo la pago. Ara, l'actuació després de la grua és excessiva, perquè jo no molestava que no passés ningú. L'altra meitat no eren de la seva competència i han estat derivats a la Sindicatura de Catalunya. Eren persones afectades per falta de cobrament de l'espirmi, la renda mínima d'inserció o per tractar-se de queixes contra la Generalitat de Catalunya. Crec que el ciutadà de Terrassa no s'ha de desplaçar a Barcelona a fer la queixa, sinó que des d'aquí nosaltres ho recollim tot, ho preparem i després ho enviem al síndic de Catalunya. I amb un conveni que tenim signat ho fem d'aquesta manera. En aquest temps, la síndica també ha fet dues actuacions d'ofici. D'una banda, un manifest en defensa de la llibertat sexual. De l'altra, una demanda de més places d'aparcament per a persones amb discapacitat al carrer del Castell, per accedir al servei de consultes externes de Mútua. Sé sí que l'Ajuntament ho està treballant, això, i juntament amb Mútua de Terrassa. Però, bueno, així també fem una mica, quan hi veig moltes queixes, al final faig una actuació d'ofici. Una altra de les tasques realitzades per la síndica ha estat la d'orientació a 260 consultes per donar-los el recurs adient per la seva necessitat o problema. A més, la sindicatura ha fet fet diverses sessions formatives sobre els drets humans a les escoles de la ciutat, que han comptat amb la participació de 155 alumnes. Aquesta iniciativa es fa en col·laboració amb el Col·legi d'Advocats de Terrassa. La plaça del primer de maig ha acollit aquest dimarts l'espectacle infantil Que viures de la companyia de Parranda. L'actuació gira al voltant d'una botiga de tota la vida, però amb uns productes gens convencionals com animació, cançons, contes, danses i jocs. La companyia de Parranda està formada per l'Anna Bertran Casas i el Joel Grau Llucià, i amb aquest espectacle vol recuperar l'encant dels comerços tradicionals i fomentar els bons hàbits alimentaris. Que viure es forma part del programa Som Estiu de Circ. Es tracta d'una vintena d'activitats i actuacions centrades en la seva majoria en l'àmbit del circ. Es fan a Terrassa des de mitjans de juliol fins a finals d'agost en espais públics oberts a la totalitat del territori. El proper espectacle està previst per aquest mateix dijous 30 de juliol. L'escenari de Vallparadís acollirà dos quarts de deu al cabaret de l'associació Tub de Saig. L'oferta del cicle Som Estiu de Circ es complementa durant l'estiu amb dos programes culturals més a Terrassa. D'una banda, el tercer festival d'estiu a la Seu d'Ègara i de l'altra, el vuitè cicle Sons al Temps. El tècnic terrassenc Miquel Olmo entrenarà la propera temporada al Club Manamà de Bahrein, en la que serà la seva primera experiència fora de Catalunya. Olmo comença a treballar el proper 1 d'agost i l'aventura asiàtica l'ajudarà a seguir entrenant amb l'objectiu de sumar coneixements i créixer professionalment. Que Era una opció molt, molt atractiva des del, des del punt de vista esportiu per, perquè és una lliga en un país emergent, que inverteixen molt en el futbol, que porten bons jugadors i de nivell de, de països amb fonaments futbolístics i que hi havia un interès gran per incorporar-me. No? A partir d'aquell moment, doncs, i descartades les opcions i les possibilitats que teníem de, de continuar la Lliga Adelante, que era la meva prioritat, doncs, amb aquesta oferta damunt de la taula ens plantegem seriosament la possibilitat de, de marxar fins que es concreta no, i, i la tanquem. Aquesta temporada ha tingut negociacions amb equips de Segona A per tornar a entrenar i fins i tot una oferta de Hong Kong. Però l'equip que porta el nom de la capital de Bahrein l'ha convençut. El Manama Club va acabar la temporada passada tercer a la Lliga i va ser fundat l'any 1946. Ha guanyat la Copa en alguna ocasió, però mai la Lliga i la seva plantilla està formada en la seva majoria per jugadors locals, tot i que hi ha alguns estrangers que li donen nivell. Perquè també es juga una una copa a, a nivell de diferents països de de la zona i també es juga a la Copa del del Rei de de Bahrein. vull dir que estan immersos en tres competicions que ademés és no és, a, no és a eliminatòries com és habitualment aquí, sinó que és Uh, diferents competicions uh, puntuables i això fa que els equips uh, tinguin partits durant tota la, tota la temporada. No? És, és evident que uh, és un concepte diferent al que estem aquí habituats, però que, que fa um, que tinguis la possibilitat de fer jugar i fer competir a tots els jugadors de les diferents, de les diferents plantilles. Crec que això en qualsevol equip sempre és important. Olmo, que la temporada passada va ser destituït del Sabadell a segona A, després d'aconseguir l'anterior campanya una bona classificació, ha reconegut que va sortir molt decebut del club ballesà. Sí, sí perquè a més va ser un pal i un pal, i un pal dur. Jo hi ha encara moltes coses que, que no m'explico. Eh, lamentablement, i no m'hagués agradat que, que fos així, els resultats m'han donat la raó. Qualsevol entrenador eh, amb en una lliga tan difícil com és la Lliga Adelante, amb una competició tan difícil com les que es viuen aquí a Espanya, fent el que jo havia assolit la temporada anterior, que vaig agafar l'equip a zona de descens i que la darrera jornada estàvem competint davant del recre per esgotar les possibilitats que teníem d'entrar a play-off de descens. Qualsevol entrenador amb en aquestes circumstàncies, la següent temporada té molt més marge del que a mi se'm va donar. Bueno, jo sé que la meva destitució en aquell moment obeeix més a motius i discrepàncies personals amb el, amb el, director, amb el director esportiu i això em passa, em passa factura, però en acabat eh, la pròpia agenda de dintre del club em dóna la raó i se'm penedeix eh, de la destitució perquè finalment aquesta decisió és la que porta l'equip al descens. No? Com a terrassenc i terrassista, Miquel Olmo ha viscut amb preocupació la situació del Terrassa Futbol Club i espera que un cop definit tot, els nous gestors tinguin sort. Doncs m'he viscut, suposo que amb la preocupació i la, i la tristesa que, que hem viscut tots els, els socis i els aficionats al Terrassa. Crec que el com han anat succeint els, els diferents esdeveniments que hi havia al voltant del, del Terrassa no afavoria ni la imatge del club ni la imatge de la, de la ciutat. Crec que tots plegats devíem d'haver tingut molta, molta més cura. Olmo no descarta tornar a entrenar a segona en un futur i espera que el pas per Bereny li serveixi per seguir treballant i aprendre més idiomes.